La nostra decisió des del primer dia d'erradicar els pisos turístics il·legals a la ciutat, i això ho hem estat treballant conjuntament des d'Urbanisme, des de la Direcció de Llicències, en Turisme, i com ja ha anat anomenant, hem fet diversos plans, des del pla de xoc que vam fer l'estiu passat, a l'increment d'inspecció, al nostre pla estratègic, però i avui també el que vam dir també és que estàvem interlocutant amb totes i cada una de les plataformes perquè aquestes abandonessin l'espai. Algunes ho van fer de forma decidida des d'un bon començament, i altres han treballat conjuntament perquè vagin abandonant l'espai de proveir de publicitat a les seves plataformes del que són els pisos turístics il·legals. També és important de posar en valor tota aquella gent que ho està fent bé a la nostra ciutat, no? Aquest és un element per nosaltres central davant de la proliferació de tanta activitat il·legal que ens ha vingut acompanyant els darrers anys, no? Crec que és important posar en valor allò que és legal, allò que compleix la normativa, i també donar aquest missatge de seguretat tant als veïns i veïnes com als visitants i als turistes que venen a la nostra ciutat.